gènere, etc. I si dèiem ser o no ser, no cal dir res més. Hamlet, una de les obres més universals de Shakespeare, va arribar a nit al Teatre Principal de Palma. La mort del pare fa que el príncep danès Hamlet reflexioni i es replantegi la pròpia existència i la del seu entorn a la cort. En aquest muntatge d'Oriol Brogi, protagonitzat per Julio Manrique, s'explica la història amb la seva riquesa, però adaptada amb petits detalls que en redueixen la duració de 5 hores de l'original. S'hi han introduït també tocs d'humor, però sempre de forma respectuosa. Per una escena que massa feixuc ni plauta massa frívol. Tant per dir un text com per improvisar, aquests homes... Oye usted! Quin tresor que tenies. Quin tresor, senyor? Una filla sols tenia. Sigueu molt benvinguts. Ricard. Però s'ha procurat explicar tota la història i fer-ho d'una manera simple, humana, més o menys directa. Això ho hem dit molt, i dius, què vol dir directe? Doncs no ho sé ben bé, però mirem als ulls de la gent, de tant en quant obrim l'obra a la gent i els hi expliquem i els hi diem els versos de Shakespeare amb tota la veritat de la que som capaços.